Amics, el Palladium tanca. El teatre desapareix d'Anglès. Aquest teatre ens ha vist créixer a molts de nosaltres. Quanta gent haurà passat per aquí? Quanta gent haurà descobert la felicitat del teatre? Quanta gent haurà plorat, rigut o fins i tot emocionat? En fi, com sempre haurem de resignar-nos al pas del temps i a la fi de les coses. Tanmateix, esperem que després d'aquest local, reconvertit en teatre, n'hi pugui haver-hi un altre de definitiu perquè en Anglès el disfrutem. Per tant, aquesta actuació la dedico al Palladium i m'agradaria acabar amb una frase que diu: nosaltres som mortals, però el teatre és etern com la vida mateixa. Benvinguts. Després d'aquesta introducció tan maca anem a començar el baix. Ja sabeu què toca, no? 2 voluntaris, si voleu baixo jo o si voleu veniu vosaltres. Necessito persones grans. Aviam, baixo un moment. Balbo. Sí. Que no t'està preguntant. Mira la cámara. Casi, a ver. Fíjate tú, va. ¿No? ¿Amanda? Sí, va. Ay, perdona. Bé, ja tenim 2 voluntàries. Què tal? Tampoc no cal que us aparteu, que a mi m'agrada la companyia. Què tal? Tot bé? Sí? Bueno, és una postura una mica incòmoda, però... Anem a fer un joc amb cartes, ja les coneixeu tots, suposo. Són aquestes cartes de pòquer, i ja sabeu que normalment els mags endevinem cartes. Per tant, qui vol agafar una? Tu mateixa, Amanda, sisplau. M'agradaria que l'ensenyessis a tothom, jo no la veig. Clar, no sé. Vale. Es veu bé? Sí? Perfecte. Vale, sí, ja està. Gràcies. Espera't un segon perquè vull fer un incís. Si me la deixes un segon. No miro, tranquil·la. Normalment el públic sempre pensa que els mags tenim a darrere cartes que ens indiquen quina és, no? I clar, diem, mireu-la tots i aquí hi ha una marca que ens diu la carta que esteu veient tots. No hi ha cap marca, no patim. Tot bé? Tot bé, va. Ara que me concentro i l'endevinaré. El 2 de cors. Doncs fins aquí la màgia, moltes gràcies. No ha colat. No, anem a fer màgia de veritat, mireu. Us necessito una a cada costat, però més a prop. Perfecte. I ara, fixeu-vos molt bé amb què passarà. Mireu, la vostra carta farà un viatge. La recordeu tots, no? 2 de cors, mireu.
I ara, sisplau, no més, només cap allà. Sisplau. Notes alguna cosa? Però suposo que és una... És com venim aquí... Doncs mira, jo us ensenyo... Espera, perquè deixa-la moments d'atenció. Una carta. Segur? 3 de cors. 2 de cors. Jo us explicaré quin és el secret d'això. El secret és molt simple. Jo, simplement, tinc aquí unes mànigues i hi ha uns conductes aquí que quan jo faig així, xupen la carta i fa. I fa així, molt ràpid, això és moviment ràpid. I entra. Després faig així i ensenyo. Però potser voleu veure-ho encara més clar. Mireu. Un moment, Fixeu-vos-hi bé. S'ha vist ara? 2, d'acord. Farem per aquí una vegada, si voleu. Ara, ja veureu, costa una mica més. També, si vols. I ara mireu, el 2 de cors. Per últim cop, si detecteu el secret, teniu bona vista, Mireu, jo vull que es vegi un moment, o inclús, mira, l'agafes, jo passo així i la poses tu, així quasi ni toco. I ara, simplement, si jo, per exemple, puc tallar, puc barrejar, però la qüestió és que la carta viatgi, aviam. L'últim cop, No vull ser jo qui l'agafi. Amanda, sisplau, molta atenció. Yes, el... Ensenya-la. Perdoneu. Si la veieu caure, sisplau, no, perquè així no... Una sola queda a la mà. I en lloc de viatjar aquesta, viatja aquesta. Per no tornar a fer tota la història aquesta i tot això, us quedeu aquí ja, així ja fem el següent joc, vale? Fan això. Recogerlo. Tinc ara un joc amb una cosa. Són cordes, Us agraden les cordes? Si no faig res ja aplaudiu, quan faci alguna cosa, això serà... Mira, m'agradaria que estiressis. És bona, no? Us agraden les cordes? O no? Com més llargues, millor, no? No, va més bé. Sí, de veritat. Les agafes, tira també d'aquí. Moltes gràcies. I ara... I ara trauré una cosa que normalment, no l'ensenyo, però avui la trec, us l'ensenyo i us la deixo tocar. Veniu molt predisposats a l'únic, No, estic parlant de la jaqueta. La jaqueta tampoc no té gaire, no té gaire missatge secundari, diguéssim. M'agradaria que la veiessis. Fixeu-vos bé que no té cap mena de... Té alguna cosa, alguna trampa, algun conill amagat. Si hi ha un conill estarà mort, perquè amb la calor que fa... No hi ha un conill, no? Deixem veure l'or.
Ja la mira per després. Està bé? Doncs mira, ara de què tracta el joc? És un joc d'aquests d'escapisme, de por, saps? Aquells que... Perquè el que li agrada a la gent no és veure el mag fer aparèixer un colom, no. El que li agrada és veure el mag a terra allà mort, diguéssim, Això és el que agrada a la gent. Mira que... Per això anem així, Doncs bé, mira, m'agradaria ara que agafessis d'aquí, així, i tu, Alba, també d'aquí. Perfecte. I ara jo el que faré serà agafar les puntes, que són els extrems, de les cordes, i les passo per aquí. I no estiris gaire, així, perfecte. I ara agafarem els altres. I és que és una mica... I no estiris gaire, només... Estira una mica, una mica. Sense passar-te. Així, seria una mica més, més. Aquí està bé. I ara... Però mira com està la banda, agafa-les, no? Vale, Doncs mira, i ara què passa? Doncs que les cordes passen per aquí, entren per les mànigues, passen per i travessen, diguéssim, l'americana, Doncs ara, sisplau, deixeu anar, perquè tinc que començar el joc, deixeu anar. Sí, deixeu anar tot. No sóc l'Spiderman, no us confongueu. I ara podeu agafar una de les dues cordes, un dels dos extrems, la blanca, perfecte. I ara faig un nus aquí, i agafes també aquest extrem, i tu també, Alba, sisplau, repetir, i ara, molta atenció, perquè el que passa, si heu seguit el joc, és que les cordes travessen, em passen per l'esquena i ja veuràs, toca. No. He dit que toquis, que vegis que passa el corda. Que complicat està això. No sé si fer-lo perquè ara ja m'ho comenceu a fer por. Bueno, has notat la corda? No era el múscul aquest tan fort que tinc. Va, doncs bé, a la de 3 us demanaré que estireu ben fort. Poden passar dues coses. O bé que tingueu tanta força que em partiu per la meitat, que no crec que passi, o que, pam, jo vomito i això ho faré per aquí davant. Però tranquils, no us espanteu, que penso que si surt bé la màgia no passarà res. Esteu llestes? Sí, doncs, estirar les dues a tope, Espereu, com si esparraquéssiu els llibres de cola, allò, amb ràbia. Vinga. 1, 2... La meva mare deia, fes coses de cartes, nen, que això no... Un dia fallarà i veuràs. No, va. 1... Si surt ja, però... 1, 2 i 3. Un fort aplaudiment. Gràcies, ara sí, que podeu seure. I com a aquesta actuació la dedico al Pare. Moltes gràcies i fins al pròxim. Thank you.